Bona nit. De la mateixa manera que hi ha mapes de la geografia terrestre, també hi ha mapes dels fons submarins. En el reportatge d'avui els ensenyarem com es fan, perquè ens submergirem amb un biòleg que es dedica a fer guies del fons del mar. Ja ha publicat la del litoral gironí i la de les Illes Balears, i a finals d'agost traurà la de la costa barcelonina i la de la tarragonina. L'Andreu i la Pepi són una parella de biòlegs que des de fa 8 anys es dediquen a fer guies submarines. Tots dos són instructors de submarinisme i després d'ensenyar durant molts anys nocions de biologia marina als seus alumnes, van decidir embrancar-se en aquest innovador i arriscat projecte de publicar guies sobre el fons marí. Ara el que estem preparant és la guia submarina de tot el que és la província de Barcelona i Tarragona. Aquest és el tercer projecte d'aquest tipus, és a dir, vam començar fent un de la Costa Brava, fet un altre de Balears, i ara estem preparant aquest. És una zona molt interessant que jo crec que a la gent li agradarà perquè descobrim molts racons, i avui hem vingut a fer la presa de contacte i agafar part de les senyes i de les dades del que és un punt d'immersió que està aquí davant de Llavaneres, gairebé, que es diu el Negre, és una barra molt llarga, més d'un quilòmetre de llarg, i que confiem que sigui el dia perfecte per agafar les fotos que necessitem. Ara nosaltres baixarem, fem unes pissarres i anirem agafant dades de fondàries, l'orientació, una mica també dibuixar la topografia, si hi ha alguna pedra que ja ens ho ha comentat el Roger abans que és característica, doncs no oblidar-me de fer una miqueta l'esquema per després plasmar-ho en el dibuix. Tot i haver fet un ampli treball de documentació previ, els biòlegs baixen assessorats pels responsables dels centres de capbussament de cada zona en particular. Segons l'Andreu, els submarinistes locals són el millor llibre on consultar perquè coneixen els seus fons a la perfecció. Per realitzar aquesta immersió a la barra del Negre de Llavaneres han contactat amb el centre submarinista Blaumar de Mataró, que a més és qui els ha acompanyat a fer la immersió. Durant la prospecció del terreny, la parella no es perd cap detall. L'Andreu és qui s'encarrega de fer les fotografies i anota alguna dada sobre la fauna i la flora de l'indret, mentre que la Pepi traça petits esbossos perquè un cop a l'editorial pugui fer les il·lustracions pertinents. Quan tornen a la superfície, comenten la immersió per veure si coincideixen les dades i les observacions que han anat anotant. És una zona molt maca, el Negre fa una barra molt llarga, i llavors el que segur que farem ja és amb aquestes dades ja començarem a treballar, a fer la il·lustració, a fer els esborranys. Caldran fer més immersions per anar fent un estudi més complet i més exacte, i sens dubte serà un dels punts que triarem com interessant per reflectir la guia amb il·lustració, amb una explicació molt extensa. Després d'unes setmanes de feina a l'editorial, la parella torna al centre d'immersió de Mataró amb els croquis de les il·lustracions acabats. L'objectiu és tornar a posar en comú els coneixements de totes dues parts per veure si hi ha algun error de càlcul o alguna apreciació que se'ls ha passat per alt. És la part que estem complint, no? Perquè és molt llarg, no? El resultat final de tota aquesta feinada és una guia submarina molt aconsellable per als aficionats a la immersió. El rigor i la precisió de la informació es combinen amb un component visual, tant pel que fa a les fotografies com a les il·lustracions, molt atractiu per al lector. A la web tvcatalunya.com/de-vacances trobaran més informació dels nostres reportatges, així com un concurs de fotografia. Demà al vespre continuarem visitant museus. Salvador Alsius ens portarà al Museu de l'Escriptor de Roda de Berà. Bona nit.